volem demostrar que estem molt atents a qualsevol acord que pugui retallar les nostres llibertats i que pugui atacar la nostra llengua. De moment el pacte signat és molt anodí, però deixa la porta oberta a moltíssimes coses. I només volem demostrar que estarem atents perquè ens ha costat molt arribar fins aquí i perquè ho devem als nostres avantpassats, a nosaltres mateixos i als nostres fills.